Bon dia. Res, ara anam... Mira el sucre. És que lo enyoram. Bueno, el que us deia, anam cap a centre una altra vegada. Anirem a l'església de Sant Bernardino de la Ossa, que està de vora el Duomo, més o menys, no? A ver huesitos. I res, després anirem al Llito i farem una volta per al centre. I xau. Perquè a les 3:20 no surt el tren cap a Verona i, bueno, tampoc volem anar amb presses. Ahir ja vàrem veure tot el que volíem veure. Nos queden aquestes 4 cosetes. I res, anàvem tranquils, hem deixat les motxilles en l'hotel. I, bueno, anàvem a passejar un ratet. Bueno, ara estem aquí a Sant Bernardino, a l'església, i bueno, ara entrant cap a dins, cap a Sosario. He sortit de fora aposta per comentar-vos això i ja que de dins no ho podré xerrar. Així que anem a veure què tal és a Sosario. Bueno, acabant de sortir de Sosari i la veritat és que no s'ha impressionat en entrar, no? Sí, és pequeñito. És superpetit, la veritat, però quan entres s'impressiones perquè, o sigui, t'impressiona un poc perquè veus ossos fins a dalt de tot. O no? Damunt les portes i tal. I bueno, la veritat que està bé veure-lo i tal. No pagaria una entrada, tampoc per veure-lo, però com és gratuït i tal... Un pequeño donativo. Exacte. Han deixat un donatiu i està bé, per veure-lo està bé. Això és que res. Anàvem a seguir per al centre, no sé si anàvem cap al Llito. El Llito. Sí, que és, bueno, és una estàtua amb un dit. D'un puto dedo. Tampoc no és que sigui gran cosa. Però bueno. Anàvem a passejar i a veure si ho trobam. I si no, res, farem una volteta per aquí i anirem tira cap a sota. Bueno, pues això és el Llito, el que passa que estan en obres, fan concerts, no sé, per tot està igual. Per tot està igual. Que res, no ens deixen passar, hem tingut que veure des d'aquí. I ara ja crec que anirem tira cap a l'hotel i res, que farem les coses, anirem en tranquil·litat i res, anirem gravant perquè igualment, bueno, anem en temps de sobre, però a les 3:20 tenim el tren a Verona, anirem una hora antes, més o manco, tranquil·lament. Si és que res, ja aniré gravant. Pati. Bueno, i ara passam una altra vegada per Plaza Mercanti. Per jo la plaça sí més guapa que té Milà, més antiga també, i com diu ella és un boleu perquè hi más xumilla, però bueno. Bueno, i ja pràcticament nos despedim de Milà.
Molt bé, ara ja estem a l'estació central. Hem vengut d'hora, hem vengut massa pres. Però bueno, ja hem dinat també. I res, ara anem a cercar més o menys el nostre andén i de més, que estigui tot ok, i posant direcció cap a Verona. Bueno, ja estem a Verona, hem anat a deixar les coses a l'hotel. Sí, perquè el tren ha estat llarg. Anava super lento i a part d'això anava en retras. Així és que a vez de les 5:15, 5:20 que teníem que arribar, hem arribat a les 6. Però bueno, aquest és el nostre hotel, Marco Polo. I la veritat que està bastant bé, no? Sí. L'habitació molt cuca. Hay que pagar primera clase. I sí, per a pròxims trens tenim que pagar primera. La veritat és que jo vaig estar mirant també si hi havia en primera, però no vaig trobar res. Però bueno, és que vam anar de Roma a Florència en primera classe i cacauets i tot, no van dur. Així és que res. Tenia sillón y todo. Sí, era molt guai. Bueno, pues ara han deixat 4 coses i ja no anem directes cap a Castelvecchio, que serà el primer que visitarem avui. Intentarem visitar tot el possible avui, perquè demà també anem a les 3:30 tenim Demà no me fa falta arribar ja mitja hora abans, eh? Sí, no com avui. Però demà tenim estrena a les 3:30, més o manco, con la qual avui aprofitarem a mirar al màxim. A part d'això, que demà plou bastant. Avui a lo millor plourà un poquet, però demà sí que posa que plou. Així és que anem a aprofitar avui. Ara, ja aniré gravant. Adiós. Bueno, pues al final han rectificat un poc el trajecte d'avui. En el Castelvecchio anirem demà. I bueno, estem davant del Duomo de Verona, la catedral de Verona. Això és el Pont de Pedra, Puente de Piedra de Verona. Bueno, això és la Piazza del Signori. I aquí està la torre, l'estàtua de Dante. A mi m'agrada molt. M'agrada. Bueno, i ara estem davant de la Puerta Lioni. Era la porta de la ciutat, la porta romana, que eren en dos arcs, el que passa que, lògicament, se queden això. I aquí, enmig, hi ha un parell de restes també. Bueno, ara estem a Plaça Bra, que està serena de Verona. I nos està començant a ploure i comença a ploure fort. És que, bueno, espero que no se vagi banyant la càmera a tot això. I, bueno,
Serena està molt guai, molt antiga, però és que a part d'això està molt ben cuidada, saps? Com el Coliseum de Roma és molt més petita, lògicament, i de més, però està molt bé. I encara està en actiu, encara fan concerts i de més. Está lloviendo. Està començant a caure, ja fort. Bueno, Tenemos entrada. aquí, Serena? No vaig agafar entrades, perquè realment és com el Coliseum i poc més. Està molt simple. I a vegades n'hi ha cadires i tal, perquè fan concerts i tal, i no val la pena, tampoc, l'entrada. Però bueno, segons com veiem demà, si volem, que fem una. Epa! Perdó. Pues sí, la veritat que a mi m'agrada bastant Verona. A Lídia no li ha matat molt. Clar, és que venim de veure... Vàrem anar a veure Florenci sí que és molt més espectacular. Però a mi m'agrada molt. Que